La carnisseria de Nàquera, la Cregüeta, patrocina l'oratge. Comencem la setmana pendents de l'oratge. Segurament avui serà el dia de més estabilitat de tota la setmana. Hi ha inestabilitat a les capes altes de l'atmosfera, la podem detectar a les imatges del satèl·lit Meteosat, veiem com creixen els núvols de tempesta a la zona nord de la península, en punts del País Basc, de Navarra, dels Pirineus, ahir encara queda aire fred a les capes altes de l'atmosfera, i els núvols que veiem al sud-est de la península sobre la mar, pensàvem que tocaria en la Comunitat Valenciana, però de moment la estan respectant. I esta vesprada poden creixer alguns núvols i zones de muntanya, però quedaran restringits a les zones de més al nord. Serà a partir de demà quan s'anime, quan s'inestabilitzi més l'atmosfera. Les temperatures mínimes de la nit, una nit, podem dir, fresqueta. Temperatures a les capitals de 20 graus a Castelló i Alacant, 21 a la ciutat de València, les més altes, 22 de Dénia, de Xàbia i cap al sud, 23 de Torrevieja. A les comarques centrals, temperatures entre 15 i 18 graus. I en les zones més interiors, destacar aixòs 10 graus de mínima de Barraques, del Toro, els 14 de Fredes o també d'Ademús. Ui, poca cosa a destacar, eixos núvols que fins i tot estan descarregant sobre la mar. Un matí amb predomini del sol. De vesprada podran créixer alguns núvols entre Aragó i la Comunitat Valenciana. Per tant, hi ha les primeres mostres, els primers senyals d'inestabilitat amb temperatures que quedaran més o menys en els valors del cap de setmana. Demà i maig fins i tot podran pujar lleugerament les temperatures. Un matí assolellat amb alguns intervals de núvols. I atenció, perquè de vesprada tindrem un avís groc a les zones de més al nord de Castelló. Ahir, precipitacions intenses i fins i tot podrien vindre acompanyades de pedra. I demà les temperatures podrien pujar algun grauet. La inestabilitat vindrà sobretot a partir de dimecres. Dimecres i dijous seran dies de núvols baixos. De probabilitat de precipitacions en les zones més costaneres. Dimecres, un dia amb més núvols que pluja. Dijous, sembla que les precipitacions guanyaran consistència. I atenció, perquè divendres es espera un dia ennuvolat, amb pluges generals, localment moderades, localment intenses, i tenim el dubte si aquestes precipitacions tindran continuïtat també de cara al cap de setmana.